legislatura 2007-2011, on un senyor, Carlos Fabra, va agafar una baixa mèdica de 6 o 7 mesos. El Partit Popular en aquest moment necessitava un vot en la majoria de votacions perquè si no, no hi serien determinats vots. I el Partit Popular va consensuar amb el representant del bloc de l'Ajuntament de Castelló que per lleialtat institucional únicament faria servir el vot de qualitat allà quan poguera i quan no se retirarien els punts, però mai i seria un assumpte que fora fonamental per a l'Ajuntament de Castelló aprofitant la baixa del senyor Carlos Fabra. Això es diu lleialtat institucional i actuar amb responsabilitat. Lo de més, garbellar aigua. Alguna paraula més? Torna a insistir en la prioritat, per favor, al portavoz del Partido Socialista. Absolutamente breve, de verdad, absolutamente breve, porque además los argumentos de la portavoz del Partido Popular son los mismos. Yo reiterarme pues en más de lo mismo. Lanzaba una pregunta y el portavoz del blog ya ha dado una parte de la respuesta y yo doy otro. ¿Qué pasaría si no se hubiera aprobado el Real Decreto? Pues que tendríamos dificultades para pagar a los proveedores, pero fruto de una mala gestión. No, se lo repito, recuerde que si nos pagasen esos 2 millones de euros que nos adeudan, no estaríamos hablando de esta situación, señora portavoz del Partido Popular. Es que es increíble que reiteradamente usted esté planteando una cuestión que sabe que es el gobierno del Partido Popular de la Generalitat Valenciana el que nos lo adeuda. Es que es increíble que de verdad se mantenga en unas tesis que son insostenibles. Y mire usted, el caso de Almásera, pues bueno, pues el caso de Almásera, como se han puesto otros cuantos. Nosotros hablábamos aquí de lealtad institucional porque, primero, este plan de ajuste ya estaba aprobado. Y en segundo lugar, ustedes saben que la mayoría absoluta está. No es el mismo caso. Ustedes saben que la mayoría absoluta está. En otros casos, esta circunstancia se ha dado, si no recuerdo mal, con Rita Barberá cuando no tenía una mayoría absoluta. Y le voy simplemente a matizar una cuestión, el tema de aquel familiar que comentaba usted del que era secretario general del Partido Socialista y que lleva la empresa de grúas y que además fue una adjudicación en Junta de Gobierno a la que usted, le recuerdo, votó a favor. Bé, acabats els torns de paraula, únicament hauré de ser també breu perquè les circumstàncies ho obliguen. Vull demanar disculpes sobretot a la regidora Olga Camps per haver tingut que molestar-la immediatament després de la seva maternitat, també a la resta de regidors de tots els grups polítics per haver hagut de desplaçar la sessió plenària a l'hospital. Torno a agrair a la direcció de l'hospital les facilitats que ens ha donat. Des de l'alcaldia, com a responsable màxim de l'Ajuntament de Burjassot, la meva aposta per realitzar aquesta convocatòria ha vingut argumentada, com ja he comentat al principi, perquè entenc que si no aprovem l'últim punt, l'últim tràmit, insistic, tota la resta ja està aprovat, s'ha fet tota la feina, s'ha fet tot el treball, les factures han estat a disposició de tots els grups, tenen tot l'informe favorable d'intervenció, el pla d'ajust s'ha aprovat, ha costat molt. Torno a repetir el meu agraïment al Departament Econòmic de l'Ajuntament de Burjassot. Des de la responsabilitat que em dona ser la màxima autoritat, entenia, i així ho diu aquest article que tantes voltes hem esmentat així, que l'Ajuntament podria entrar en un autèntic col·lapse si a hores d'ara aturàvem el procés, si es deteníem just en l'últim pas per a aprovar el procediment, i per tant no m'ha quedat un altre remei que fer aquesta convocatòria. És veritat que n'hi ha un poc de circ, com ha comentat el portaveu del Partit Socialista. En qualsevol cas, jo crec que hem tingut una sessió plenària, jo crec que prou digna. Vull agrair també als companys de professió, és la professió a la qual jo me dedico quan estic en política, als companys de professió periodística que hagin fet la cobertura que han fet. Els convido a vindre a 3 plenaris més tranquils els últims dimarts de cada mes en l'Ajuntament de Burjassot, o a seguir-los per la nostra pàgina web en directe, i senzillament que ja procedís a realitzar la votació del punt. Per tant, vots a favor de concloure i acceptar aquesta operació de crèdit. Vots en contra. L'operació, per tant, s'aprova per 11 vots a favor i 10 en contra. Com que era punt únic, done per clausurada la sessió. Moltíssimes gràcies a tots.